¡Vayamos a ratar! ¡Danza fuerza! ¡Da una de sus grandes! ¡Y tenen veu per ja restar davant l'equip d'una d'aquí! I atenció que ens passen una notícia 24-21. Pioners ha guanyat a Rookies a la final de la Lliga B de la Federació Espanyola de Futbol Americà. Hi ha un petit problema amb la cadena per mesurar. Veurem com el Headlinesman agafa, col·loca tot a punt. L'Empire està defensant la pilota col·locada a on ha començat la jugada. I ja està, sembla ser que tot a punt. Magnífica cursa, Brussel 27, Alexis Karim. Ara aconseguim guanyar més de 10 llardes, han sortit d'una situació força perillosa i començaran a atacar aproximadament ara des de la llarga 25. Un intent de Alexis Karim novament. Haurà guanyat un parell de llardes, segon i 8. Per l'equip Blanquiver. Magnífica, magnífica, magnífica la recepció d'Ander López, dorsal 85. I una bàsica es planta ja a la llarga 29 de l'equip rival. Atenció, però, hi ha un jugador que està al terra, un jugador sembla ser que de pagesos. Esperem que no sigui res. Lucas Rusca, un fort aplaudiment per aquest jugador, sisplau.